Tirant de festa. Tirant de llengua. Tirant de poble. Tirant d'amics. Tirant molt d'ànims i de coratge. Tirant del llibre. Tirant online. Tirant d'albaes i de teatre. Tirant d'arxius i de fonoteca. Tirant de folk i tirant de rap. Tirant de cuina i de dolçaina. Tirant de versos. 20 anys tirant. Tirant de lletra 2020. A tota ultrança! Llits, Consuelo Jobel Frasquet. Fallera Major de València 2020 i 2021. Víctor! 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 A honor y ahora gloria de nuestro Señor Déu Jesucrist y de la gloriosa Sacratíssima Verge Maria, Mare Sua, Senyora Nostra, comença la lletra del present llibre apellat Tirant lo Blanc, dirigida per mossèn Joanot Martorell, cavaller al Sereníssimo Príncep Don Ferrando de Portugal. Molt excel·lent, virtuós i gloriós príncep, rei expectant, llatja per volguda fama fos informat de vostres virtuts. Molt majorment, ara he hagut notícia d'aquelles. Per vostra senyoria, voler-me comunicar, he desvelat vostres virtuosíssims desigs sobre los fets dels antics virtuosos e en fama molt gloriosos cavallers, dels quals los poetes e historials han en ses obres comendat perpetuat llurs recordacions e virtuosos actes, e singularment los molt insignes actes de cavalleria d'aquell tan famós cavaller que com lo sol resplandeix entre los altres planetes. Així resplandeix aquest en singularitat de cavalleria entre els altres cavallers del món, apellat Tirant lo Blanc, qui per sa virtut conquistà molts regnes e províncies, donant-los a altres cavallers, no volent-ne sinó la sola honor de cavalleria. E més avant conquistà tot l'imperi grec, cobrant-lo dels turcs que aquell havien subjutjat a llur domini dels cristians grecs. E com la dita història e actes de Tirant sien en llengua anglesa, e a vostra il·lustre senyoria si ha estat grat voler-me pregar la giràs en llengua portuguesa, opinant per jo ésser estat algun temps en l'illa d'Anglaterra, degues millor saber aquella llengua que altra, les quals pregaries són estades a mi molt acceptables manaments, com ja jo sia, per mon ordre, obligat manifestar los actes virtuosos dels cavallers passats, majorment, com en lo dit tractat, sia molt estesament lo més de tot lo dret e ordre d'armes de cavalleria. E perquè en la present obra altre no puisa ésser increpat, si de falliment algú trobat hi serà, jo, Joanot Martorell, cavallers, sol vull portar lo càrrec e no altre amb mi, com per mi sol sia estada ventilada a servei de molt il·lustre príncep e senyor rei expectant Don Ferrando de Portugal la present obra, e començada a 2 de gener de l'any 1460.